Soc Anna Solà, presentaré la pel·lícula de Gunvor Nelson, Take Off. Gunvor Nelson és una dona nascuda el 1931 a Suècia, que es va desplaçar als Estats Units, a San Francisco, el 1953, i des d'allà va començar una carrera artística procedent de la seva experiència com a pintora, però en immersió en el món de la cinematografia, especialment quan entra en contacte amb Patrick Nelson, de qui adopta el nom, va ser la seva parella, i en connexió també amb tota l'esfera i tota l'atmosfera creativa, d'avantguarda, experimental i artística de l'època d'aquells anys, dels anys 60, on va formar part també de tot el caliu d'aquell entorn on també treballaven el Bruce Bailey, el Bruce Conner i l'Sten Brakhage. La seva formació pictòrica és molt present en les seves obres, és molt present i ha sigut molt valorada la seva capacitat de treure suc de tota la matèria expressiva del cinema, utilitzant tots els mecanismes i tots els recursos de la pintura, les capes, el collage, les vibracions dels colors, la connexió entre música i imatge i la seva varietat dins de la paleta del registre cinematogràfic és molt i molt àmplia. La seva formació també la va portar a la docència, va donar classes a la Universitat de San Francisco i a l'Institut d'Art de Chicago, i la seva obra consta d'uns 20 peces cinematogràfiques. Després va passar a utilitzar el vídeo i a treballar en instal·lacions i en formats més multidisciplinars. És important la seva participació en la creació d'una cooperativa de producció i distribució cinematogràfica especialitzada en cinema experimental, la Canyon Cinema, i des del principi, la seva primera obra, del 65, que es diu Schmerz, realitzada amb Dorothy Wiley, és ja una demostració que obre la porta a un dels seus temes preferits, o un dels seus temes recurrents, que és el treball i la reflexió sobre la representació del cos femení. En aquest cas, elles dues es proposen fer en base a una tècnica de collage i de confrontació d'imatges entre publicitàries i les seves pròpies creacions, fer una reflexió sobre la manca de representació normalitzada de la maternitat. I aquí aquesta pel·lícula del 65 segueix sent absolutament vigent pel que fa a aquestes intencions i totalment radical en relació a posar el dit sobre la nafra de com aquest tema tan present en la vida humana és un tema totalment constrenyit a unes narratives comercials, a unes narratives publicitàries i a una concepció del cos de les dones totalment allunyat del que és el dia a dia i les veritats dels cossos de les dones. A continuació realitza My Name is Una, que és una pel·lícula sobre la seva filla. Aquí el seu registre ja és molt més experimental i també és una mostra de la seva immensa capacitat de recrear i de crear combinacions entre imatges i sons que aparentment entren al terreny de l'abstracció, però que acaben creant una narrativa d'una percepció sensual i estètica de gran profunditat. I la pel·lícula que presentem ara, Take Off, ve a continuació. És una pel·lícula realitzada el 1972 i en aquesta pel·lícula diria que de totes les seves, no només de les primeres, sinó també de les posteriors,
és la pel·lícula en què trenca més amb la part abstracta i perceptiva o sensorial a què ens té acostumada la cineasta, perquè és una pel·lícula gairebé que té un argument, que està plantejada com un plantejament, un nus, un desenllaç, i té un gir de guió entremig en la línia de la narrativa més clàssica. Després veurem que ni és narrativa clàssica ni és un film que s'adapti a cap convenció, sinó tot el contrari. En aquest plantejament nus i desenllaç, el que veiem és una idea argumental, una narrativa molt simple, centrada en un personatge que és una stripper que davant de la càmera comença a fer la seva actuació com de striptease. En aquesta actuació, que comença segons els cànons representatius d'aquest format, comencen a haver-hi unes distorsions tant d'imatge com de so, el so electrònic, el predomini d'un saxo que va creant estridències, que va creant una atmosfera on aquesta possible representació convencional ja no comença a ser-ho, està subratllada per també un ús de la càmera particular. La càmera fa davant del personatge un exercici de fragmentació total, ens el presenta sencer a través de foses que soplaien el moviment del personatge, però també ens el presenta amb aquesta fragmentació de plans molt propers, de plans més allunyats, de plans que aïllen alguns elements del cos de la dona, alguns elements del seu vestit, alguns elements de tota la seva parafernàlia, i que van en la línia d'aquesta fragmentació habitual dins del concepte fetitxista, dins del concepte d'utilitzar el cos de les dones o el cos femení en base a la fetitxització i a l'objectualització que significa anar fragmentant els seus atributs. Aquest exercici també té altres distorsions com el cos de la pròpia actriu. És un cos que no s'avé a les convencions habituals de dones joves i aparentment perfectes, sinó que la càmera també fa per apropar-se a les marques del temps que hi ha en aquest cos. No és una dona jove, no és una dona que tingui la pell llisa, és una dona que té esquerdes a la pell, que porta perruca. Comença a crear allà una intriga. Per això també aquesta intriga també s'afegeix a aquesta narrativa que he dit abans, és a dir, plantejament nus, desenllaç, i en el plantejament hi ha aquests elements de la intriga. I apareix cap al minut 6 el gir de guió, i allà apareix sorpresivament una acció que per mi és reveladora, és epifànica, de l'aparició d'una rebel·lia dins de la pròpia narració i d'una rebel·lia d'un personatge que poques vegades s'havia vist i poques vegades es segueix veient. El gir de guió està aplicat a un canvi de filmació. Fins ara hem vist a una actriu filmada en base a plans molt fragmentats. A partir d'ara veiem com aquest cos es transforma en un cos d'animació, de peces d'animació, que mentre segueixen el ritual dels moviments executen una cosa imprevista, que és que el propi cos es desarticuli. És a dir, el propi cos agafa el mecanisme del primer temps, en què la càmera l'ha anat fragmentant, i agafa una autonomia en què ell mateix es fragmenta. Ell mateix, el propi cos, es va descomposant, desquarterant, fins que desapareix. El desenllaç és aquest cos, les peces d'aquest cos, el que queda d'aquest cos desmembrat,
perdudes enmig del cosmos, com uns meteorits que vés a saber si tornaran, no tornaran, si es perdran en l'espai. Aquest plantejament, que és evidentment sorpresiu, que és valent, que és rupturista, a mi em suggereix moltes vies de lectura, però la primera cosa que em va convocar és la d'un altre personatge rebel, que és la Judy, interpretada per la fantàstica Maureen O'Hara a Dance Girl Dance, una pel·lícula que van traduir aquí com a Balla, noia, balla, una pel·lícula de Dorothy Arzner realitzada el 1940, on aquest personatge de la Judy, que fa de corista amb una companyia de varietés, arriba a un punt que es planta davant del públic en un joc de pla contra pla, en què el públic també som nosaltres, els espectadors i espectadores de la pel·lícula, es planta i comença un speech declaratiu en què assenyala a homes i dones del públic dient: ja sé a quin joc esteu jugant, ja sé que aquí veniu a fer el voyeur, ara ho estic resumint perquè ella ho diu amb unes paraules molt més concretes, però destapa el mecanisme i diu: i sou patètics perquè veniu aquí a observar-nos a nosaltres, esperant que ens desvestim, esperant que ensenyem parts del nostre cos, esperant que nosaltres us despertem unes fantasies que no sou capaços de despertar en les vostres parelles i us penseu que, a més, jo no sé o nosaltres no sabem a què jugueu, i nosaltres ho sabem molt bé. Aquesta escena, que és, després per la crítica cinematogràfica feminista, va ser molt analitzada, igual que altres pel·lícules de Dorothy Arzner, també representa és un acte de sorpresa i de rebel·lió dins del sistema de Hollywood i dins del sistema de la narrativa dels estudis d'aquella època, i va ser interpretada justament per aquestes autores, en especial per Pam Cook, com una de les revelacions que el cinema de les dones introduïa, fins i tot en l'època dels estudis, en l'època d'una censura formal molt restringida i d'unes poques possibilitats creatives pel que fa al sistema més tradicional, va ser posada de relleu com una de les primeres manifestacions d'aquest malestar amb les narratives. O sigui, no només en la representació dels cossos, sinó com les narratives fan possibles o impossibles altres maneres de pensar en el cos de les dones com una que no sigui només aquesta experiència des del voyeurisme androcèntric. La pel·lícula també em suggereix altres vinculacions. En el cas de la visió més teòrica, crec que està emparentada directament amb una obra que apareix més tard, del 1975, com és Plaer visual i cinema narratiu de Laura Mulvey, on aquesta autora, a través de la interpretació psicoanalítica, formula els paràmetres en què, segons ella, es construeix aquesta mirada voyeurística que està a la base del plaer i de la fascinació dels espectadors i espectadores davant de les pel·lícules. No només dels homes, sinó també homes i dones, perquè, segons ella, és una construcció cultural que fa que aquest plaer i aquesta proposta de pacte visual ens serveixi tant a homes com a dones, i per això s'ha explotat tant en el cinema tradicional i se segueix explotant fins ara. I, evidentment, el que fa la Gunvor Nelson és posar-ho com a exemple. No hi ha exemple més clar que aquesta definició de què significa desmembrar el cos d'una dona, en primer lloc a base de la fragmentació dels plans, i després com aquesta dona o aquesta stripper s'ho pren
arriba a les últimes conseqüències dient, doncs, ara jo, aquí mano jo i agafo l'agència d'aquesta desmembració. Aquestes dues vies, tant pel cantó de la interpretació d'aquestes escletxes que s'anaven obrint a Hollywood amb el tema en relació a la representació de les dones i del cos de les dones i el suposat plaer voyeurístic, i aquesta formulació més teòrica lligada amb la teoria psicoanalítica de Laura Mulvey i l'aparició també més endavant de pel·lícules com Réponse des femmes, El nostre sexe, el nostre cos, d'Agnès Varda, en què també les dones mirant a la càmera, trencant la quarta paret, formulen les seves queixes respecte als codis representatius, o la seva vinculació amb altres cineastes experimentals com Sue Friedrich o Michel Citron o la pròpia Vali Export en Sintagma, que expressen des d'un punt de vista més formal la tensió que es crea en el camp de la posada en escena quan apareix el cos d'una dona, formen part d'un vincle genealògic que em sembla tan evident com suggerent, com que obre moltes altres possibilitats de connexió i que, evidentment, es pot anar perllongant en totes les associacions que cada persona pugui anar fent en aquest terreny. Tenint en compte que la Judy de Dance Girl Dance o la Stripper o les dones d'Agnès Varda estan totes connectades per aquesta mateixa desobediència respecte als cànons. Per mi aquesta és la gran aportació d'aquesta pel·lícula, que em sembla una demostració brillant del talent de la cineasta i que acaba també amb la polisèmia del títol. El títol Take Off ens apel·la directament al despullar-se davant de la mirada dels altres. Una altra accepció de la mateixa del take-off és el d'agafar el vol, prendre el vol o envolar-se, i que és com aquestes peces desarticulades del cos de la protagonista també prenen el vol i volten per l'univers, i fins i tot una altra accepció del mateix take-off, que seria el de retirar del mercat un producte que realment la pròpia protagonista rebel d'aquesta pel·lícula es permet fer amb si mateixa de dir me'n vaig, surto del catàleg. Per acabar, em queda el record d'un altre valor important d'aquesta cineasta, que és el seu sentit de l'humor i la capacitat de barrejar aquest esperit lúdic que té en totes les seves pel·lícules i sensorial amb una gran profunditat intel·lectual. En aquest cas, hi ha la broma visual dels membres dels braços de la stripper quan en plena desquarterització acaben fent així adéu com a senyal de comiat. Encara produeix significats d'actualitat aquesta renovació de llenguatges i aquesta operació de desmuntar els mecanismes d'unes narratives que encara són repressives en relació als cossos de les dones.